portaveu del grup de la CUP Crida Constituent, senyora Maria Sirvent, per un temps de 5 minuts. Bé, intentaré ser molt ràpida. Senyor conseller, aquesta minoria violenta de la que vostè parla està dins de l'independentisme? Parla de l'esquerra independentista? Qui li ha escrit això de l'esquerra independentista radical? O és collita pròpia? Ens pot explicar això, conseller? És molt i molt perillós utilitzar aquesta estratègia i vostè la coneix perfectament. És la mateixa que fa servir l'aparell repressiu de l'Estat espanyol, la mateixa per la qual els Jordis porten un any a dins de la presó. El 29 de setembre és cert que va haver-hi una petició de manifestació, però vostè coneix molt bé, ja ho ha dit, aquest cartell de Josepol i coneix perfectament què és el que s'estava celebrant. I també ho coneix la divisió d'informació. Igual que la divisió d'informació coneixia perfectament que en aquesta manifestació hi participarien grupuscles de l'extrema dreta. Miri què celebraven. L'operació Copérnico. Aquí ho diu ben clar, operació Copérnico. Són els que celebraven que l'1 d'octubre ens van apallissar 1.066 persones ferides, agents imputats per lesions, per coaccions, per falsedat en els atestats. I vostè ho sap perfectament. Per què no van separar les dues concentracions de manera impermeable? Per què es va muntar un dispositiu policial mòbil que permetia el contacte visual i físic entre els manifestants de Josepol i els manifestants antifeixistes? Sabien vostès perfectament, però perfectament, que el conflicte estava servit. Per què no van muntar un dispositiu fix? Què passa? Que el fet de que sigui la policia espanyola i la Guàrdia Civil influeix en que vostès no apliquin els mateixos criteris que aplicarien en alguna altra concentració, que han rebut alguna amenaça o alguna coacció per part d'aquests cossos policials? Miri, quatre exemples. Jordi Borràs, només han identificat l'autor, ni ha anat a declarar, ni l'han detingut, ni ha passat per comissaria, més que per anar a treballar, perquè segueix treballant. Periodista de Telemadrid, tenim imatges, fotos, vídeos amb la seva cara, ni identificat, ni citat a declarar, ni molt menys detingut. Esclar, qui és aquesta persona que és tan impune que pot anar fotent cops de puny i no li passa absolutament res? L'home d'Igualada, que vostè deia que estava detingut. Vostè ha dit, es va detenir un home en Igualada. Ha explicat vostè que 20 segons abans el membre de Josepol li dona un cop de puny a un independentista i que aquest ni tan sols ha estat identificat? Mani en contra del model d'immersió lingüística, 16 d'agost. Un manifestant agafa un membre de la brigada mòbil per la solapa, li comença a fer així. Què li passa a aquest home? Ni identificat, ni citat a declarar, res de res. Segons dades d'Alerta Solidària, només d'Alerta Solidària, en els últims 6 mesos, cada dia s'identifica, es cita a declarar o es detén una persona dels moviments socials que defensen drets, i no equipari, no equipari el feixisme amb aquells que defensen drets cada dia i lluiten per una societat millor, i vostè ho sap perquè també defensa el dret a l'autodeterminació. 1 d'octubre, cordó policial, avui les tanques en triangle a davant del Parlament, lligades amb unes cadenes, aquell dia en línia recta, sense lligar. Qui va ordenar que aquell cordó policial es desfés? Vostè diu que es va replegar per què? Doncs per veure quina era la voluntat dels manifestants, per veure si eren violents o no. Això ho acaba de dir vostè, que es va replegar el cordó per això. I després va posar els Mossos d'Esquadra darrere de la porta del Parlament i com se sentien indefensos van fer servir les pistoles de foam directament allà davant, quan aquestes, segons els protocols, només es poden fer servir quan la policia se sent indefensa. Com s'ha de sentir indefensa la policia quan havien retirat el cordó per veure què passava? Si la policia se sentís indefensa no haguessin retirat el cordó, senyor conseller. Via Laietana, qui dona l'ordre de carregar d'aquesta manera quan s'estaven tirant avions de paper i cerveses buides, dos coets pirotècnics com els de Sant Joan? Qui dona l'ordre de carregar d'aquesta manera? Per altra banda, identificació dels agents antidisturbis, per davant i per darrere, no tenen identificació. Així li demana Irídia, col·lectiu en defensa dels drets humans. Cops al cap,
Ja hi ha una sentència de Can Vies que inhabilita una gent. Hi ha molt poquetes sentències, però mira, ja n'hi ha una que inhabilita a una gent per haver fotut un cop al cap a un manifestant. Males praxis i control. Vostè ha parlat de com es controla això. Doncs la CUP fa temps li vam proposar un organisme públic i independent per controlar aquestes males praxis. Què va fer el seu grup parlamentari? Res, va votar-hi en contra. I per tant, a dia d'avui, aquestes pràctiques no s'estan controlant. Respecte a les manifestacions no controlades, no convocades o no manifestades. Diputada, fa 5 minuts, vagi acabant. D'acord, ja mateix acabo. Respecte a això, hi ha una jurisprudència molt clara, cas Turquia versus Turquia. I en aquesta sentència s'especifica molt clarament que el dret a la manifestació no pot ser en cap cas coartat per traves burocràtiques ni administratives. Esperem que la Conselleria d'Interior comenci a aplicar aquest criteri jurisprudencial. Tenim milers d'identificacions, moltíssimes identificacions. En aquests últims mesos estic parlant de 117 identificacions i moltíssimes d'elles, la gran majoria, són per manifestacions. Pregunti a la gent d'Alcanar ahir, que estaven en una manifestació que havia convocat Òmnium per l'any dels Jordis. Van identificar la gent per estar-se manifestant pacíficament i vostès només fan que identificar i perseguir la protesta, la dissidència política, per molt que vostè digui el contrari. Gràcies, diputada.